Endavant! No cal que correu, que arribarem tots igual, Doncs vinga, som-hi! A disfrutar, a gaudir d'aquest dia! Molta sort a tothom! Gràcies a tots i a totes per participar! Ens veiem a Sant Adrià de Besòs! De totes les històries que ara ens han quedat tan lluny, recordo com fumaves mirant pel balcó. Sembla que passi un segle des d'aquella nit al bord. Avui estem aquí a Mataró, anem a fer una de les caminades del Camí de Sant Jaume, que va des de Mataró fins a Sant Adrià del Besòs, són 25 quilòmetres que tenim per davant, i res, anem, que se m'escapa la gent, vinga! Bé, donem per finalitzada la caminada. Ens hem enterat que és el camí d'inauguració que ve de Mataró fins a Sant Adrià del Besòs. Hem estat 4 hores 47 minuts aproximadament i hem fet 24 quilòmetres. Tot molt planer, molt xulo i la veritat és que molt guai, molt guai. Hem vist el mico de la nit del mono, ens hem fet una foto, aquestes coses que fem nosaltres i res, tot genial. Ara hem descansat una miqueta i ara anem a agafar el tren per tornar fins a casa, que tenim una estoneta, així és que bye bye, fins la propera ruta o cim!